Les campanes és un símbol, perquè la campana antigament era el mitjà de comunicació. O sigui, als pobles i a les ciutats, les campanes eren les que parlaven. Eren les que feien el toc a morts, feien el toc a missa, feien el toc de quan batejaven algú, i si en casos doncs, també de coses més terribles la gent s'havia de refugiar, també hi havia tocs de campanes, tocs a foc. Bé, nosaltres no volem arribar tan enllà, però sí recuperar una mica aquest llenguatge original dels pobles i sobretot d'aquí de Catalunya, amb una campana que també tindrà un nom doncs, ben simbòlic. Es dirà Llibertat, és la campana que veieu aquí, llibertat personal però llibertat d'un poble. És un pas més que es vol fer després de la cadena, que suposo que serà un gran èxit i que implica tot Catalunya, però dir, bueno, ara no baixem a treballar de la guàrdia, no? I com que els polítics fan el que poden o el que volen, des de baix, des del poble, s'intenta anar recordant i anar fent iniciatives. Per tant, a l'11 de setembre passarà una cosa i a la Garrotxa, el 5 a Olot, el 5 d'octubre, encara no haurà passat un mes, en farem una altra i de grossa, que suposem que se n'entenarà tot el món. Perquè el bateig d'aquesta campana o la presentació d'aquesta campana o el primer toc d'aquesta campana es farà el dia 5. Qui vulgui escoltar la llibertat del poble de Catalunya haurà de venir a Olot o mirar-ho a través dels mitjans de comunicació. Serà el primer toc que ens estan composant doncs, precisament les notes que hauran de tocar, ens ho fa en Xavier Pallàs, i bueno, per aconseguir aquesta campana necessitem calarons. No? S'ha obert un projecte a Verkami. Després, aleshores és, la iniciativa és doble. Una, per finançar el que és la fosa de la campana i tot el que comporta la campanya per la campana, i l'altra, per oferir la possibilitat a la gent que vulgui de fer història, perquè aquesta campana no només serà pel dia 5, sinó que serà la campana simbòlica del dia que siguem independents. Sigui el 2014, que bueno, seria molt ràpid tot això, sigui el 2020, sigui quan sigui. Allà hi haurà el nom de totes les persones que a través d'aquest projecte Verkami hagin donat la seva aportació, que són 10 euros. O sigui, per 10 euros pot haver-hi el seu nom, per 10 euros el teu nom, per 10 euros el meu nom, el nom de l'altre. No nom de família, sinó noms personals. Joan Roure, Carme Rossic, el que sigui. I en principi, obert a la gent d'Olot i de la comarca de la Garrotxa, perquè això surt d'aquí, el que volem és que es mogui la gent d'aquí, evidentment, i que hi siguin i que facin història la gent d'aquí, però obert arreu. Vull dir que si hi ha algú que estem a estiu, que ara demà ho llegeix o ho veu i ens veu en anglès i diu, ah, jo dono 10 euros, aquell senyor té dret a estar a la campana de la llibertat del poble de Catalunya, a Olot i a la Garrotxa. Bueno, la campana, xifres i dades que sempre ens agraden a nosaltres. Aproximadament tindrà uns 60 centímetres de diàmetre, pesarà uns 150 quilos, i la fosa es farà públicament a finals de mes, el dia 29, si n'hem canviat el dia 29, a Riudellots de la Selva. Per tant, s'us tornarà a fer una altra convocatòria i aquí també irem nosaltres, jo ja com a treballadora després de TV3, perquè m'agradarà veure-ho, veurem bé aquesta campana doncs, com s'està fent. Suposem que aleshores, perquè el projecte de Verkami ja es va obrir la setmana passada, el dia 8 a les 12 del migdia, i ja hi ha gent que ja ha anat posant la seva aportació, ja hi ha noms, ja hi ha llista, suposem que el dia 29 fins i tot ja podrem dir, mireu, ja tenim tot això de gent. Pensem i intuïm, els jous de les campanes són grans, per aguantar 150 quilos i per permetre que es bellugui, que no hi cabran. Però bueno, també hi ha un gran professional, que també és olotí, que és en Puigmal, que ell ja s'ho treballarà de manera que hi cabem tots, perquè hi hem de ser-hi tots. Us rebatem ja aquí, en el dia que es farà la festa, que serà aquest 5 d'octubre, que és aquesta 4 barres i una estrella, perquè es presentarà la campana, es farà el primer toc de la campana, però a més hi haurà un munt d'actuacions. Sabeu tots, perquè sou d'aquí, que a Olot i la comarca de la Garrotxa doncs, hi ha una gran faràndula, hi ha corals, hi ha quantitat de penyes, i jo gairebé m'atreviria a dir, ara també s'està fent tota la recollida, però que hi seran tots. Tothom hi vol tenir un paper, vull dir que serà una festa gran. Penseu que vindrem de les festes d'altura, vindrem de la cadena humana, després ens vindrà la campana de la llibertat, després vindran les fires. Vull dir, realment és una comarca molt activa i amb la campana jo crec que farem història. Projecte de la campana, volem que sigui d'aquí, és d'aquí i serà d'aquí, però també en la nota s'us va dir i sembla que hi ha aquest interès, si alguna comarca ens vol, no és copiar, però seguir, seria bo, com que el tema de la independència, abans no siguem lliures del tot, serà una mica llarg, que al llarg dels pròxims mesos, dels pròxims anys, doncs, altres comarques, altres ciutats, el Cap i Casal, Barcelona, s'animessin a tenir la seva campana. I que el dia que arribéssim a ser independents, repiquéssim les campanes, seria genial ja.
Bueno, per somiar no, no passa res. Si no, tindrem la d'Olot i la gent haurà de fer pelegrinatge a Olot i venir a Olot, a, com es va a Girona i es fa el petó al cul de la llogona, doncs venir a Olot a tocar la campana de la llibertat. Tot això ja ho veurem. Primer hem d'anar per tenir la campana nostra. No em vull deixar res. L'aportació mínima són això, són 10 euros, però sí que qui vulgui apadrinar i digui jo em vull posar algun més, doncs hi ha diferents modalitats. Per tenir el nom en el jou, 10 euros. 20 euros el nom, el nom i el cognom, evidentment, i a més el nom i el cognom en el programa oficial. El programa oficial estem parlant de la festa del dia 5, o sigui, allà també constarà que aquella persona o què, ha posat aquell. 50 euros, nom i cognom al jou de la campana, nom i cognom al programa oficial i a més tindreu dos tastets. Ja sabeu que aquí a Olot ens agrada molt fer el top, doncs podreu degustar alguna cosa. Parlem ja d'entitats, és clar que ja diem això són persones particulars, són famílies que són 4 membres, doncs seran 4 euros, a 40 euros, perquè no serà tota la família, sinó cada persona individualitzada. Clar, si tenim entitats, tenim empreses o tenim alguna administració que diu, bueno, doncs jo també vull aportar, si volen aportar els 10 euros ho poden fer, però si poden una mica més, ja que són entitats i empreses, poden portar 50, 100, i no sé, si hi ha algú que es despengi dona molt més, però jo crec que hi ha un topall, el vaig mirar amb ell perquè és una mica el que ha fet el guió també, no? Inicial. El topall pot ser els 100 euros, perquè tampoc, si no podrem fer moltes campanes i tampoc, Val, doncs el que volem deixar clar, això sí, perquè anem per la gent, per les persones, són aquests 10 euros. 10 euros és a menys d'un euro per mes, i tu saps que faràs història, perquè el que diem, aquesta campana, a part que ens farà il·lusió veure-la el dia 5 i els pròxims anys, clar, jo ara tinc fills, com els meus fills tinguin fills, on ets, esclar, veuran el seu nom allà, no? Vull dir, veuran el nom de l'avi, ells, no sé, és una història molt maca, vull dir que és una gran iniciativa. La festa, 4 barres i l'estrella, ja us ho he dit, serà una festa que hi haurà una mica de tot, hi haurà cant, hi haurà danses, hi haurà parlaments, lògicament, hi haurà el toc de la campana, serà el bateig oficial. Que la iniciativa aquesta de l'Assemblea Nacional de Catalunya, a la qual m'hi he sumat, el que vol fer no és que reneguem dels polítics, però és que des del poble surtin iniciatives que vagin fent aquest caliu, que vagin fent aquest moviment, que mani qui mani, el dia que siguin lliures, donin veu a la gent del carrer, perquè a la llarga som nosaltres qui els hi donem el vot i que si no canviem les lleis durant 4 anys ells poden fer una mica el que vulguin. Doncs a partir d'ara jo crec que aquest canvi ja fa temps que ara ja ha set, perquè l'assemblea s'ha escampat com una bassa d'oli, i la gent ja n'és molt conscient, la gent jove, la gent gran, vull dir, però mantenir-ho, que el canvi ve de baix, el canvi és individual però junts. Fet, aquí hi ha una frase molt maca que diu, no cal fer res extraordinari, l'extraordinari és fer-ho junts. I junts és el que estem fent, jo crec, el poble de Catalunya, cadascual des del seu costat, i junts és el que volem fer amb aquesta campana. Vull dir, és un símbol que serà d'Olot i de la Garrotxa, que serà de tot Catalunya, si no n'hi ha cap més. I si aquest símbol aconsegueix fer més campanes arreu del territori, èxit total. Una vegada més farem història. Vull dir, tindrem els gegants d'Olot que no surten d'aquí i tindrem la campana que inicialment, fins que siguem independents, podrà córrer de poble en poble quan el poble el sol·liciti, però quan ja siguin independents aquella campana estarà aquí i qui vulgui haurà de venir a veure-la aquí. Per apadrinar, el web de l'ANC de la Garrotxa, el .cat que us ha dit, que ja hi ha un vincle que va directe a la campana, o bé el Verkami, vull dir, el Verkami hi entreu, www.verkami.com i feu la recerca del projecte, 4 barres i una estrella. Mentre no siguem independents, tots els pobles que han participat en la festa de 4 barres i una estrella i doncs tenen dret a tenir la seva campana, bueno, tenir la campana al seu poble uns dies. Llavors anirà correguent de poble en poble fins a arribar a la independència. El primer poble que ho ha demanat ha sigut les Preses, que el mes d'octubre doncs tenen la festa. I llavors serà el primer poble que els hi passarem la campana i cada poble decidirà què vol fer amb aquella campana els dies de la festa major. I llavors l'anirem passant. Un cop siguem independents, llavors sí que haurem de buscar entre tots, entre el Consell Comarcal o entre tots els que, bueno, tots els garrotxins, situar la campana en un lloc perquè pugui repicar cada dia, cada any, el dia de la independència, no? Que esperem que sigui aviat, no esperem que sigui el 2020, esperem que sigui l'any que ve o l'altre, vull dir, no podem pas esperar més. Esperem que anem així ràpid. Sí, nosaltres treballem molt, tots els ciutadans de Catalunya doncs, estan treballant molt i
perquè el caliu aquest continuï i vagi augmentant, i això es nota. Es nota perquè les assemblees de l'Assemblea Nacional Catalana doncs es van estenguent i es van fent actes i es van fent coses, i la mobilització és constant. Per tant, això apreta els polítics. Sí, sí, estan apretats del tot. Clar, a partir d'ara, quan la gent ho sàpiga, suposem que arribarem a la quantitat que hem demanat, i tenim uns dies per fer-ho. Allà, a més, ja va posant, tenim tants dies, no? Hi ha tanta donació i ens falten tants dies per aconseguir-ho. Doncs, bueno, em sembla que ens hi hem de posar per aconseguir-ho. I el que sí es farà, que si hi ha algú que li fa il·lusió de portar els 10 euros a mà, i tal, físicament, encara no hi ha ben bé els llocs triats, però físicament es posaran, bueno, com unes catxes o unes urnes, que podrem fer també la recollida. Vull dir que la gent gran, bueno, que la gent gran també és molt activa amb internet, però que si diu, vull anar físicament, jo què sé, a Can Xena, per dir ara alguna cosa, o al Drac, doncs allà tindran, vull dir, els hi direm a on. No. Jo he dit. O Can Xalegre, vull dir que buscarem un lloc, o davant de Sant Esteve, saps? Sí. Jo què sé. Intentarem muntar una pèrgola i posar-nos a sota amb una taula, perquè a més també engegarem una altra campanya, els de l'ANC, que es diu Signa un vot per la independència, llavors recolliríem les dues coses al mateix temps, no? Us ho direm, vull dir que no us convocarem. Ja us convocarem i ja us anirem explicant, perquè hi ha molta feina a fer, però esclar, és que hem de ser molts els que hem d'anar apretant. I clar, això també és bonic, no? Vull dir, veure gent que fa cua per anar a portar els seus 10 euros, allà li agafaran el nom i el cognom i ja està. Immediatament ja el gravador gravarà. Està bé. Però jo he trobat molt maco això de la campana, perquè el que dèiem era el primer mitjà de comunicació, bueno, des que va haver-hi campanes, abans hi havia les pedres o alguna cosa, i també té un altre rerefons, això que has dit que correrà de poble en poble, els que ja tenim una edat. Abans hi havia les Mare de Déus, que anaven amb una urna, i corrien de casa en casa, i la gent feia les seves peticions a aquella Mare de Déu. Clar, doncs la campana la tindrà físicament en un poble, mira. Fan l'elecció de la pobilla, doncs aquella campana estarà allà. Fan la festa major, la campana estarà allà. Vull dir que serà una campana viatgera, fins que definitivament no siguem independents. Sí que espero que el 2014 ho decidim, però clar, hi ha tot un procés, abans un país no agafa embranzida.